I el sector turístic respira un poc més tranquil després que, en el darrer moment, els controladors aeris alemanys hagin desconvocat la vaga prevista per avui. Hotelers i agències de viatges esperen ara que també els serveis de terra dels aeroports desconvoquin les aturades previstes per la setmana que ve. Absoluta normalitat a Son Sant Joan. No ha calgut ni posar en marxa el dispositiu preparat per l'amenaça de vaga dels controladors aeris alemanys. En plena matinada han decidit desconvocar-la i nomenar un mediador per seguir negociant amb les autoritats un increment salarial. Alemanya no s'ha cancel·lat cap vol i només es té constància de petits retards a Frankfurt, l'aeroport més gran d'Europa. Passada aquesta amenaça, el sector turístic es prepara ara per les properes vagues anunciades. Divendres, el transport discrecional de passatgers i dijous que ve, dia 18, el servei de terra dels aeroports. Un handling puede ser un caos, pero entre turoperadores, agencias de viajes, personal del aeropuerto que no sea de handling, compañías aéreas y demás, lo sacaremos adelante. O sea, que no tenga ninguna duda ningún usuario de que va a poder volar perfectamente los días que haya huelga de handling. A les Balears estan convocats per aquesta aturada de 24 hores uns 5.000 treballadors. El motiu, asseguren, és l'incompliment del conveni laboral per part d'una de les empreses que ofereixen el servei de terra a Barcelona. Segons les agències de viatges, la vaga podria afectar uns 2 milions de passatgers i influir negativament en la imatge del país. Avui, sindicats i patronal han d'establir els serveis mínims. Si no hi ha acord, haurà de ser el Ministeri de Foment qui els dictamini.